El Tribunal Constitucional no ha admès a tràmit el recurs d'empara presentat pels senadors independentistes contra la tramitació de les mesures del govern central contra la Generalitat. I el govern català ha presentat dos recursos davant el Tribunal Suprem perquè se suspengui el 155 i també ha enviat al Senat les al·legacions a l'article. El text de Puigdemont designa el delegat del govern a Madrid, Ferran Mascarell, perquè defensi les al·legacions en representació seva. En un document de 8 fulls, la Generalitat denuncia que el 155 no és un xec en blanc que atorga poder absolut al govern central. A més, defensa que no es pot destituir un president triat democràticament i adverteix que l'aplicació del 155 agreujarà la situació en arrabatar, diu, a Catalunya la seva autonomia política.